Ha arribat el moment. Hem d'atacar el tema. L'elefant a l'habitació. L'esquelet a l'armari. El meló de la meloteca. El cinema català en català. Que sembla redundant, però no ho és tant. Aquest any, un 41% de les pel·lícules eren en català. Una xifra rècord. Estem de superenhorabona. Imagineu d'on veníem, també. Clar, vosaltres ho podem dir. Fins ara no es feien moltes pel·lícules en català. És que per no fer no es fan etiquetes, que més barat que fer una etiqueta, ja em diràs tu. Clar, tampoc no se subtitulen ni es doblen moltes pel·lícules en català. Nah, perquè si vols llegir en català ja tens el cavall fort. De moment. Esperem. I pel que sigui, tampoc s'acaba d'apostar pel català en general, no? Al cine. És que es fan pel·lícules en català, però costa una barbaritat que arribin als espectadors. Sí, però estem millorant. Les plataformes progressen adequadament. Bona notícia, en 2 anys han duplicat els seus títols en català al catàleg. Mala notícia, això no arriba ni al 12% total, per tant, seguim en la misèria. Que vindria a ser una bírria. Exacte. En aquests últims 2 anys, Amazon i Netflix han posat bastant les piles. A Satanàs el que és de Satanàs. I el Departament de Cultura, el que és del Departament de Cultura. Que s'han estat menjant-li l'orella a les plataformes perquè es dignin a posar títols en català. Unes pel·lícules que havien pagat amb els diners de tots i fins ara havien vist els ulls de ningú. Ningú. Qui no ho està fent gairebé, no ha millorat gaire, no? És Filmin. Perquè ja ho estava fent molt bé. Des de fa molts anys, brindant milers de continguts en català. Sí. I Disney Plus doncs no ha mogut un dit. I mira que ho tenen fàcil. La Generalitat vinguen a posar diners perquè hi hagi pel·lícules en català. I Disney vinga passada la seva cara. Plataformes, check. Anem a veure com està la cosa a les sales de cinema. Ho vols veure? Quin remei. Vinga. Segons dades de Plataforma per la Llengua, l'exhibició a sales en català no ha arribat mai al 5%. És cert que és més fàcil trobar-te un caiman a una macrosala de cine que una projecció en català. Per sort, tenim les sales que sí que fan projeccions en català. Sí, les podeu trobar a la web de la Generalitat, Cinema en català. Una llista variadeta on hi trobem des de bastions del cel·luloide, com el Cinema Girona de Barcelona, fins a espais especialment... Sí, aplaudiu al Sí, clar que sí. El Cinema Girona de Barcelona. És el dia d'aplaudir-se. Sí. Doncs això, des del Cinema Girona de Barcelona fins a espais especialment habilitats per l'ocasió, com la sala d'actes de l'Ajuntament de la Vall d'Avui a Barruera. Que projecta Ratolins i guineus, una amistat d'un altre món. Que és un pel·lículon, però això és un altre tema. Sí. El tema és que si es fan poques projeccions en català i la majoria es fan a espais com l'Escola Frederic Mompou de Matadepera, que no m'ho estic inventant, que aquestes sales existeixen única i exclusivament perquè l'Acadèmia s'ha inventat una cosa que es diu Cicle Gaudí per apropar el cinema català al territori, doncs clar. Doncs incomprensiblement la gent no va massa a veure pel·lícules en català. No, i quan en veu, doncs se li fa estrany, forçat, no? Però al final el cinema en català és tan forçat com la música en català o la literatura en català. Us sembla forçada la plaça del Diamant? Manel. Aznar recitant Jim Ferrer. No som una llengua de segona. Què som, aranesos? És fort perquè els catalans ens queixem de moltes coses. Sí, amb raó. I després obviem completament l'existència de l'aranès. Els tenim allà aparcats, a dalt a l'esquerra. I quan hi ha conflicte aranesos contra ossos, els catalans anem amb els ossos. Aquest és el nivell d'empatia que portem. Sí. Però no ens desviem. No. El tema és que és molt difícil fer cine. Clar, perquè hi ha moltes càmeres, molts focus, molta gent que menja molts bocates. I no pretendràs a sobre fer la teva pel·li en català. Però en castellà ens entenem tots. Arribes molt més lluny. Et tanques menys portes. I qui sap, no? Potser acaba caient una lluïdíssima menció d'honor ex aequo a la Setmana del Cine de Medina del Campo. Buah. És que de vegades cal sacrificar la llengua per una bona causa. La causa del teu ego, concretament. Doncs sí. Efectivament. La causa del teu ego. Després hi ha casos paranormals, com el de Carla Simón. Com s'ho va fer per guanyar la Berlinale amb una pel·lícula en català? Doncs fer una pel·lícula en català és el primer pas. Potser estava aquí la clau, no?, perquè Europa ens mirés. Fer una bona pel·li. Sí. Resulta que el tema de referèndum, exili i presó no els va acabar de cridar l'atenció. Potser havíem de posar com uns bons préssecs de Lleida pel mig, no? Els tenim allà, no? Ja ho sabeu, per la propera. Si teniu ganes, que segur que sí. Jo crec que el cinema català pot ser un motiu d'orgull i una manera de fer país. Sí, la gent podria anar al cine l'11 de setembre. Clar, a veure cinema en català, no a veure el Vini i les Ardilles, no ens saltrem. Sí, perquè la cartolina i la performance estan súper, no? Però potser seria preciós fer recaptació rècord de taquilla aquell dia. Una xifra que no et pugui discutir la Guàrdia Urbana. Parlant de gent que va al cine, acabarem amb dades de rabiosíssima actualitat. L'any 2023, només un 3% dels espectadors van triar pel·lícules en català. 3% d'espectadors. Vostès tenen un problema. I aquest problema es diu qui reconxos anirà a veure cinema en català si no hi anem
ni nosaltres. Casualment, l'any del Carràs sí que es va superar aquest 3%. Vaja. No serà que només anem al cine a veure lo nostre? Si des de fora ens diuen, molt bé, Quina pel·li tan xula. l'heu fet a vosaltres? Un gomet d'estrella aquí al front. No fos cas que ens arrisquéssim, I anéssim al cine sense la bombolleta i els manguitos. confiant en les creadores del nostre país. Jo sé que és difícil. Sí, l'autoestima no és el que més els caracteritza com a poble. Som més d'exportar fuets i victimisme. Però amb tot el que ha demostrat el cinema català fins ara, Potser ja tenim prou proves per anar-nos-hi posant, no trobeu? Sí. Doncs sí, aquest és un dels reptes pendents, guanyar més espectadors i més oferta a les sales.